de fa força temps, també he rodat una mica per diversos pobles i ciutats, però al final estem a Girona, ja fa uns anys que estem treballant, però en 10 minuts més que explicar totes les peripècies, he pensat què puc fer, ja que estem a idees i talent del bòlit, doncs anem a per idees. I explicaré una mica quines idees hi ha darrere del quant de treballs i al final acabaré una mica amb el treball que hi ha a la cuina, que té a veure justament amb el bòlit, i que suposo que d'aquí poquet ja veurà la llum. En tant de temps tens moltes obres, sempre les més recents són les que fan normalment més gràcia, però fins i tot així he hagut de fer una tria. No sé si la història que he pensat per presentar els projectes funcionarà, però comencem amb una ratafia que no és la que he portat aquí. Aquesta va estar feta fa una miqueta més per uns amics que feien ratafia catalana i molt interessant tot el tema. I la deia, faig jo una etiqueta per la seva ratafia, ells donen la ratafia, jo tinc detalls per als clients i familiars i també ells tenen la seva ratafia ben vestida per fer regals i creguin oportú. El concepte de la ratafia, ostres, combinació de moltes herbes i han d'estar 40 dies reposant a sol i serena. I això com ho fas? Idea, 40 dies. 40, tinc XL és 40, molt bé, anem bé. Però XL alhora també ho associem a talla de jersei, de vestimenta, etiqueta llarga, ampolla prima, cosa allargada, molt bé, fiquem totes les herbes que hi posen, no sé si n'hi ha 40 o més. I ja està, aquesta és la idea, després a nivell gràfic ho treballes, ho vesteixes. Una cosa que m'agrada molt és l'etiqueta ja cosida, és un detall, però com ho feia diferent respecte a altres etiquetes, potser és una mica més manual. I botigues no les trobareu perquè se van fer molt poques, però han viatjat a exposicions a Itàlia, han anat també a altres llocs, però us deia, 40 XL, etiqueta catalana, una idea, un projecte. Següent. Continuem amb ratafia. Aquella ratafia era per uns amics que coneixien una altra persona, que després va ser amic meu, que feia la festa de la ratafia. Vas fer una etiqueta de ratafia interessant. T'interessaria fer un cartell per la festa de la ratafia de Santa Coloma? Sí. Tornem a remenar els conceptes de ratafia. Molt bé, ja no puc fer servir XL, ja està gastat, els 40 dies de sol i serena no funciona. Quina idea puc trobar amb un concepte molt similar? Però ara no tinc una ampolla, sinó tinc un cartell que després s'aplicarà per web i per altres materials que tindrem al programa de la festa, etc. L'idea era, doncs, el sol i serena, agafem un partit, presentes en un concepte, una idea. La ratafia reposa amb la llum del sol o la llum de la lluna, com la festa que és de dia i de nit. Com puc fer un cartell que funcioni de dia i de nit? Amb una tècnica que no l'he inventat jo i que ja s'ha fet, que és la tinta luminescent. Capta la llum del sol, fa que després, durant una estona, pugui brillar. La idea que durant el dia està penjat als aparadors de Santa Coloma i quan es fa fosc, continua durant unes hores viu aquest cartell. Per tant, un cartell de sol i serena. Una altra idea darrere del cartell. Després la gràfica, com està fet, és un altre tema, però la idea és aquesta. De la festa, també la samarreta es va fer, la samarreta luminescent ja ho fem. La idea és la mateixa. Fem-la servir. A la web ja no es podia fer perquè no existeix, però suposo així pots estirar més. I d'aquí ja me van fitxar a Santa Coloma, aquesta presentació és de fa 15 dies que s'ha presentat durant la festa. I quina és la idea? No hi ha producció de ratafia a Santa Coloma, però tenen les receptes més antigues de Catalunya, datades de 1842, per un personatge de Santa Coloma. Ells feien fer la ratafia a Olot i venien per la festa la ratafia amb la recepta de Santa Coloma. Però això ja fa molts anys i si canviem una mica l'etiqueta. A veure avui aquesta etiqueta.
canviar una mica força. Bueno, canviem etiqueta, canviem ampolla i presentem un projecte amb una idea completament diferent. Res de siluetes de castells de Santa Coloma ni històries. Un concepte, una idea. La data, que és el més important d'aquesta ratafia. Estudiem l'ampolla, funciona amb cantimplores, funciona amb aquesta ampolla, funciona amb bons suports. 1842, la mateixa ampolla conté la data, em poses 4 de costat, perfecte per un aparador. A darrere hi ha l'explicació, etc. Però la idea és aquesta, agafar el punt important que era la data i treballar-la. Com que va agradar, això què suposa? Reunió amb l'alcalde i convèncer-lo que s'ha de canviar tot. Bueno, el convencem i a part d'aquesta i la no oberta, que és una altra de les 3 receptes que hi ha a Santa Coloma, que també fa l'associació que munta la festa, com que queden enamorats, la cosa va una mica més i es fa la tercera recepta que no s'havia fet mai, doncs aquest any la fan aprofitant que els va agradar la idea, els va agradar la gràfica, l'ampolla, i van un pas més enllà. Tenim ja les 3 ampolles que aquesta no la podrem aconseguir perquè s'ha esgotat. Vull dir que fins l'any que ve que no tornin a fer, aquesta agonia ja no es pot tastar. L'idea és la mateixa, 1842, i agafar el concepte de la importància de la data. D'aquí tornem, mentre jo anava fent coses del ratafia, els amics per als quals havia fet la primera etiqueta munten la seva empresa. Deixen part de la feina que estàvem fent i es dediquen al que realment els omple, que és temes més artístics, restauració de mobles, és donar sortida una mica que realment ara es veu que s'ha de fer bé i ho fan amb passió. Passa que, clar, a mi amics propers fer una imatge personal, has de distanciar una mica, bueno, quina és la idea? És una parella, el nom el tenen clar, és antic en xic, el nom l'he donat, no l'he de pensar ja. Quina idea penses? Quina idea al darrere? Hi ha una història personal, doncs treballem amb l'idea de la història personal. És una parella que significa el noi molt amorós, que significa caminar junts, etc. I la noia, les persones significa molt amb el pont. Doncs tenim una història del gos perseguint el pont. I aquí pot donar joc, doncs si comencem a quines aplicacions pot donar joc. Amb les targetes, amb les caixes, sí, dona joc. Als costats ja jugues amb elements gràfics. Però la idea és una mica aquesta. Tenim una història, treballem amb l'idea d'aquesta història. I tenim un nom, doncs treballem-ho gràficament. L'idea gràfica és molt senzilla. La A, la I i la C donen la seva combinació. La pots utilitzar tant com a logotip com com a element suau. Funciona? Sí, funciona. Però ho volen tot fet molt a mà, que es pugui treballar a mà, cap problema. Però també ha de funcionar per fotografies, per web, etc. Anem d'un món molt manual a algo que està fixat en una pantalla. Però la història és una mica sempre la mateixa. Quan es pot, surten els elements, el gos i el pot, i quan no, només el nom gràfic. Després d'aquest projecte, com va la història? Es passa molt de temps treballant, molt de temps. Un anyet treballant molt durament, fins que al final poden obrir botiga d'aquí poc, a Sant Narcís, en un espai compartit, per un projecte que ens diu el Bòlit, que és el projecte de la Volta. Mentre, si ho dic bé, selecciona els projectes que entren, per explicar ràpid, mentre escullen els projectes que entren en aquest altre espai que acollirà a diferents artistes i artesans per exposar, per vendre, per compartir taller al barri de Sant Narcís de Girona, s'ha de crear una pròpia imatge per aquest espai. I la gent de Fang i del Boli, que ha d'escollir com es farà aquesta imatge per acollir aquests productors, entendré al final. Els agrada molt la imatge d'Antic en Xic, que justament vaig fer jo. Per tant, acabo jo.
treballant en el projecte que sortirà d'aquí poc per a la Volta, al barri de Sant Narcís de Girona. Quina és la idea? L'idea, tens un barri, tens una plaça, amb molts locals, la majoria tancats, s'ha de donar la volta a la situació, és una plaça on pots donar la volta tranquil·lament i a més, a nivell arquitectònic es treballa molt amb la volta, tant a nivell de façana com als interiors de les cases. Idea, la volta, anem a treballar aquesta idea. Aquesta potser no va donar tant de suc, però les altres dos sí. Com fem una imatge a partir del concepte de la volta? Doncs de manera molt senzilla, sense inventar grans històries, però bé, un logotip que pot donar la volta i funciona. Per tant, el propi logotip està treballant la idea de la volta. Aquest logotip m'ha de donar més suc perquè la volta segurament farà moltes coses i d'aquí un any hi haurà coses diferents a les que fan ara i ara hi haurà una joiera i després hi haurà un senyor que fa serigrafia i potser l'altre fa ceràmica, ha de ser molt polivalent. Per tant, és una imatge, marc. Per tant, és un marc que pot donar la volta i pot donar cabuda a tot el que esperem es vagi donant a la volta. La composició pot girar, però el que fa és fer aquest marc, aquesta imatge per aigua per omplir-lo. En un moment, si tot va bé, aquesta serà la primera imatge que sortirà, relacionada amb el món de l'artesania, i entra un altre concepte que és el de la mà. I tot això està a la cuina, encara ha de sortir. No puc ensenyar coses físiques ni quina acceptació ha tingut, però jo entenc que la cosa agradarà. I podrem veure possiblement bones, o que la idea de la volta, d'encerclar de tot, es torna a traslladar per tota la peça, no només en el logotip, ni en els cartells, i alhora de poder servir per que deia, per gràfiques variades, saps? Si fa servir en foto, en blanc i negre, en color, i d'imatge treballada sota un concepte, però que el pots anar estirant. Estirant, doncs com ja ho dic, la idea es manté, el podem aplicar a la façana de les botigues i dels tallers que hi ha a la plaça, pot encerclar l'aparador, vull dir que la idea és la mateixa, donar la volta. Si al final es fan sobres, bosses, etc., pots continuar estirant. El concepte de muntar, d'encerclar, et torna molt millor. I aquesta era la idea. Suposo que ho he fet una mica prou, si voleu veure més treballs, a la web i al Facebook vaig penjant cosetes, vull dir que podeu anar consultant. Sol definir el conjunt dels projectes, això, molt per concepte, per idea, justament. Per estil o per nivell estètic, jo no sabia ni on classificar-me. Normalment és a l'hora de treballar, un cop tens clara la idea i les remenes, després l'altre va dintre. Potser per això a vegades una cosa surt en un estil determinat i d'altres en un altre. I l'últim espai el faré de publicitat, encara quedar una aplicació, les voltes. Ara, quan estiguin fetes, també jugant amb idees d'aquesta línia que dona la volta i que pot aparèixer per un costat i un altre lado. Us convidarem el dia 12, el mes que ve, a la inauguració, a veure fins on podem arribar a fer les aplicacions. Si no, l'any que ve hi haurà un mercat on reunirà molta gent creativa. Suposo que encara hi haurà moltes més aplicacions i tot vestirà i lluirà per acollir el mercat de la volta. Les banderetes no són teves, eh? Digues-me? Les banderetes no són teves. No, les banderetes posen ja les banderetes. M'han donat permís avui per arrencar. Sí? Aquest és l'últim.
sortim, espai de propaganda, si heu de fer sopars de Nadal i voleu un bon vi, aquest el vaig vestir jo, però aquí ja és una mica diferent. No tinc un client o un encàrrec directe, sinó que és una mica com el primer projecte que hem vist, el Ratafia. El concepte ve una mica donat per mi mateix i després jo vaig a buscar el productor de vi i dic, t'agrada aquest vestit pel teu vi? Sí, val, doncs som, el remenguem i jo t'ajudo a muntallar i ens embarquem en el projecte i ara es pot comprar diferents sortides de Girona, de Catalunya i per internet. I a més amb tot l'ambient polític o social que hi ha a Catalunya és molt indicat per establir, per entablar converses i converses, com que he vist per internet i de venedor, molt variades. El mateix vi, la mateixa etiqueta, hi ha discussions de què significa, què no significa, què vol dir, què no vol dir. Això ja ho deixo jo. És vi. És vi i l'altre... Rosat. Ja està. Ah, No sé si s'havia entès. No. Jo el tinc tan interioritzat que no ho explico. És una etiqueta, és una ampolla, aquesta etiqueta és tota groga. Si te conviden a un sopar, portes l'ampolla i dic que va, anem a O parlar sigui, del pot ser la tema. bandera d'Espanya o de Catalunya. Ara t'he entès, home. Perdó, perquè jo tinc tant vist que ja... Hi ha perill que s'acabin fotent les ampolles per cap. Sí. Però bueno, això ja... Esperem que ja siguin buides. Sí, Primer buides i després traiem les d'això. hi ha qui vol estirar i hi ha qui no. Cadascú que passa per un. Sí. Doncs,